la festa més tradicional convivia amb la nova festa que emergia de grups d'animació que reinventaven el tema de la festa al carrer a nivell de vestuari, a nivell de fins i tot de pirotècnia, vull dir, clar, i això era el bonic, perquè convivies amb les dues vessants i tens les vivències de llavors de molts, o sigui, d'un brusit al carrer, d'unes ganes d'ocupació al carrer, o sigui, petaven coets, sonaven les gralles per tot arreu, o sigui, era una moguda bastant... Ara potser, no dic en tots els casos, però tot va una mica com més ordenat, val? O sigui, tot més programat, la gent ja sap a lo que va, però llavors era, és que tot començava.